Quant al problema social, destacava l'enorme misèria en la qual vivien els obrers i els camperols, que havia generat una desesperació d'aquests i, per tant, un creixent augment dels ideals revolucionaris. La situació havia degenerat fins a tal extrem que les vagues eren constants, i això havia comportat d'una manera o altra un augment de la misèria i de l'atur. La situació era insostenible. Semblava que el poble havia de fer una revolució obrera i, per tant, calia controlar-la i fer reformes. Per tant, amb la voluntat d'apaivagar els ànims i millorar la vida dels obrers, es va portar a terme el reconeixement al dret a la vaga, la creació de jurats mixtes formats per patrons i obrers a les empreses en el moment que aquestes decidissin despatxar algú o en el moment en què aquestes haguessin de prendre alguna decisió que afectés la vida dels treballadors, els tribunals o els jurats mixtes en formaven part. I, per últim, la regulació de l'acomiadament. Però les reformes no van satisfer ningú. Els conservadors pensaven que s'estaven donant masses drets als obrers i, per tant, això semblava un inici d'una revolució, mentre que els grups d'esquerres i obrers pensaven que així no arribarien enlloc, que no s'arreglarien el problema i volien un pas endavant per canviar realment el sistema. Les reivindicacions històriques de les diferents regions espanyoles es van tornar a posar sobre la taula durant la Segona República. Recordem que aquest problema no era un invent de les regions que tenien un contingut històric de reivindicacions. Per exemple, s'havien evidenciat durant les guerres carlines, també durant la Primera República, recordem el problema cantonal, i durant la Restauració, on fins i tot els catalans havien aconseguit durant el regnat d'Alfons XIII la mancomunitat, un autogovern molt actiu entre 1914 i 1925 que va ser derogat pel dictador Primo de Rivera. Aquesta situació també es va tractar en el Pacte de Sant Sebastià i quan va triomfar la República en les eleccions municipals, tal com ja hem explicat, Francesc Macià la va posar novament sobre la taula, obligant el govern espanyol a acceptar una autonomia per Catalunya. Després de que l'Estatut fos votat en referèndum i aprovat per una majoria aplastant dels catalans, Macià va enviar els seus representants cap a Madrid, amb l'Estatut sota el braç. Solament en exposar-lo en el Parlament es va generar un enfrontament amb aquells que els acusaven de separatistes i que van fer tots els possibles perquè l'Estatut no fos aprovat o perquè fos alentit el seu procés, rebaixant fins i tot les seves atribucions i creant un enfrontament claríssim contra els representants catalans. Va ser aleshores quan el general amb més estrelles de l'exèrcit espanyol, que a més era un africanista contrari a allò que ell denominava el trencament del país, i també, evidentment, contrari a la república, va utilitzar el problema català com a excusa i va intentar fer un cop d'estat, la Sanjurjada. Però el general Sanjurjo no va saber calcular bé els seus recolzaments i va ser detingut i per evitar mals majors va ser expulsat del país. Per tal d'unir els diferents partits i regions en contra de possibles cops d'estat, es va aprovar i modificar per part dels representants espanyols l'Estatut de Núria, que donava a Catalunya un autogovern retallat per les rebaixes que s'havien fet en les seves atribucions. Així, d'aquesta manera, es va tirar endavant el que s'anomena la reforma regional i s'establia una sèrie d'avantatges que les regions, les diferents regions, assolirien. Entre elles, per exemple, els termes en els quals l'Estatut de Núria es va portar endavant. El Parlament català va assolir atribucions sobre hisenda, economia, cultura, educació, transports i comunicacions. També, a més, podia tenir un govern propi per portar a terme les mesures votades pel Parlament, que era la Generalitat, i el seu president no electe temporalment seria Francesc Macià. Tot i així, aquesta solució no va satisfer tothom. Els partits de dretes consideraven que Espanya estava escapçada i els catalanistes consideraven que s'havia retallat massa l'Estatut. Espanya era un país d'analfabets. Sobre el 70% de la població no sabia ni llegir ni escriure. Aquest problema generava situacions d'abús sobre els drets dels seus ciutadans que calia arreglar. Quanta més ignorància, era més fàcil controlar les masses. Per tant, això s'havia d'acabar d'una manera o altra. Amb la voluntat de dotar millores a la població
que fins aleshores havia estat controlada i manipulada pels més conservadors, ja que era analfabeta, i perquè una població instruïda podia ajudar a modernitzar el país, el nou govern va tirar endavant el que s'anomena una reforma educativa. Per fer-ho, va decidir nacionalitzar l'educació, amb un organisme comú que portés a terme aquesta nacionalització, que era la Institució Libre d'Ensenyança, que aquí es va venir a dir la Institució Lliure d'Ensenyament. La Institució Libre d'Ensenyança tenia la funció de crear escoles i institucions públiques i laiques per tal de garantir que tots els nens i nenes espanyols rebessin una educació sense discriminació per motius d'origen, sexe o creença. Per tant, per poder-ho fer, van haver de prohibir a l'Església el dret a ensenyar, ja que fins al moment havia estat el seu monopoli i era una font no només de conflicte i de manipulació, sinó també de segregació social. Però aquesta solució no va agradar a tothom. Els més conservadors i molts empresaris no volien barrejar els seus fills amb gent inferior. Com podia ser que el fill d'un empresari anés a la mateixa escola que els fills dels seus obrers? A més, aquests empresaris ja portaven els seus fills a les escoles i, per tant, aquests ja tenien un coneixement previ. En canvi, els fills dels obrers, no recorda res. A més, també consideraven l'ensenyament públic com a inferior al privat. No ens recorda res. L'Església, perjudicada, i els conservadors no volien un ensenyament laic. També cal explicar que la reforma educativa va ser molt ambiciosa. Potser massa, no van calcular gaire bé els riscos. No tenien prou diners per crear suficients escoles ni tan sols per poder contractar el professorat adient. I més encara quan una bona part del professorat havia estat format des de l'Església o era de l'Església. Aleshores, els problemes es van multiplicar i les crítiques es van fer més ferotges. El que estava per sobre de tots els problemes d'Espanya, el més greu de tots, era l'agrari. L'agricultura era la base econòmica del país. El 55% de la població vivia al camp. Els camperols representaven el 45% de la població activa. I en la seva immensa majoria del territori, la distribució de les terres era nefasta. Aquestes es dividien en minifundis i latifundis. I aquests latifundis, 2,5 milions d'hectàrees, pertanyien solament a 4.000 famílies, que governaven les seves terres com a senyors feudals. I més quan, si volien, podien deixar sense feina una família sencera. El treball del camp estava molt mal retribuït. Un treballador del camp cobrava la meitat que un treballador industrial. També cal destacar que la feina al camp era de temporada, motiu pel qual aquests cobraven per dia treballat, és a dir, com a jornalers. Els treballs de temporada els obligava a desplaçar-se per tota la geografia espanyola, de terra en terra, oferint-se per fer la collita i en condicions infrahumanes. Si amb tot això no n'hi havia prou, no podem oblidar la figura del cacic, que planava com un voltor sobre els seus caps, vigilant i influint sobre les seves vides per tal d'assolir el vot que ells desitjaven. La reforma agrària va significar l'expropiació de terres que no fossin treballades pels seus propietaris. A canvi, se'ls pagava una indemnització. Tot i així, d'aquesta indemnització van ser exclosos els grans propietaris que havien ajudat a la Sanjurjada de l'any 1932. També tenia uns objectius clars. Per un costat, convertir en els bracers en propietaris i així oferir-los una vida digna, i per altre costat, debilitar el poder latifundista i també, com no, dels cacics. Per defensar-se i alentir les reformes, els propietaris, que eren les famílies amb més recursos del país, van fundar l'Agrupació Nacional de Propietaris de Finques Rústiques, una mena de fundació legal i legalista on un exèrcit d'advocats es dedicava a posar tots els recursos possibles per impedir o alentir les expropiacions, o fins i tot per impedir l'aplicació de les altres reformes.
A mesura que passava el temps, els obrers i camperols veien com les seves demandes quedaven segrestades o sepultades sota judicis o burocràcies legalistes. El 8 de gener de 1933 es van iniciar aixecaments anarquistes a Barcelona, Madrid i València. La insurrecció va ser reprimida ràpidament, però 3 dies més tard, l'11 de gener, va esclatar inesperadament la lluita en un petit poble andalús. Casas Viejas, on es va declarar el comunisme llibertari. En els enfrontaments van resultar molt mal ferits 2 guàrdies civils i aquests van demanar l'arribada de reforços i l'ànim venjatiu d'aquests es va veure inicialment frenat per la resistència del poble. La repressió per decisió del capità de la Guàrdia Civil va ser brutal, cremant 8 dones i homes en una de les seves cases, si és que se'ls pot anomenar així per l'immens grau de pobresa on vivien, i posteriorment afusellant a 11 persones més. Després de judicis i engarjolaments, es van acabar de trencar els recolzaments anarquistes a un govern que no va saber informar-se prou del que estava passant a Casas Viejas i que alhora no va saber aturar la situació. Així, a començaments de l'any 1933, el president del govern, Azaña, va presentar la dimissió. Aleshores, el cap d'estat president de la República, el senyor Niceto Alcalá Zamora, va decidir convocar noves eleccions.